Benvinguts, passeu, passeu, així fa la lletra de la cançó de Jaume Sisa, Qualsevol dia pot sortir el sol, i amb la qual els nens i nenes han entrat per primer cop a les aules del nou CEIP Can Manent, una versió de rumba que dona la benvinguda a tothom. Amb il·lusió i curiositat per veure com era el nou edifici, els nens i nenes acompanyats dels seus pares anaven entrant a l'escola, saludaven de nou els companys, penjaven la bossa i la bata al penjador i es posaven a jugar. Mama! Els més petits de l'escola, els nens de P3, entraven per primer cop amb normalitat. En crec que també va haver alguns que s'hi van resistir. El fet de començar l'escola nova és, per nosaltres, és continuar el projecte educatiu. Nosaltres aquest any ja tenim nens fins a quart. Llavors vam començar amb dos P3 i un P4 i P5 l'any 2007-2008 amb un projecte dibuixat on hi havíem d'anar concretant curs per curs. La idea d'escola, per una banda, una escola arrelada, arrelada a Cardedeu, oberta a l'entorn, relacionada amb les entitats, amb el que és l'entorn natural i social de Cardedeu. Una de les incògnites que rondava sobre el primer dia d'escola era si els centres educatius de Cardedeu complirien la nova sentència del Tribunal Constitucional. La resposta és clara per part de totes les escoles. El català continuarà sent la llengua vehicular a les aules. Això sí, ha de ser treballant. Tenir cura en la vida diària de persones i col·lectius amb especials necessitats de salut física, psíquica i social és el que aprendran els 33 alumnes que cursaran el grau mig d'atenció sociosanitària. Gairebé tota l'activitat teòrica i pràctica es desenvoluparà a l'Institut Pla Marcell en unes aules habilitades per poder desenvolupar les classes sense problemes. És la FTT. Estem molt contents perquè s'ha implantat la nova línia de cicles formatius d'aquí l'Institut Pla Marcell, de la branca sociosanitària. És un cicle de grau mitjà i els alumnes que poden venir al cicle són alumnes o bé que han acabat l'ESO o que accedeixen per la prova d'accés de grau mitjà. Aleshores, l'horari marc que farem de moment és en horari de matins, començaran a les 8:10 i acabaran alguns dies a la 1:10 i alguns dies a les 3:20. Llavors és un cicle sociosanitària en el que els alumnes aprendran moltes tècniques i estratègies tant de la part més social com de la part sanitària. Perquè és una pregunta que se sol fer les... Avui per Cardedeu és un dia important perquè per primera vegada tenim formació professional reglada en un centre públic. Havíem tingut formació professional no reglada a la Mongia, però per primera vegada comencem un cicle formatiu en un centre públic. I això és molt important per tot Cardedeu. Ara ja fa un any, encara dos centres educatius començaven les classes en barracons. Passat aquest any, aquests dos centres ja tenen la seva construcció definitiva. Les retallades que està patint el sistema educatiu està afectant a les escoles de Cardedeu, ja que no hi ha tant material i també afecta el professorat. Tot així, les escoles estan tirant endavant aquest nou curs. De poder ajudar a nivell físic a persones que tenen dificultats de mobilitat.